nostre desig per un poble petit i per tots els pobles petits és que puguem tindre les prestacions que tinguin els pobles més grans, sigui habitatge, sigui metge, que és el principal, l'acompanyament i llavors, bueno, la convivència i tot el... A més, les comunicacions, l'acompanyament amb gestions, perquè la gent gran, això de les informàtiques, parlo per mi també, ja es costa una mica. Doncs llavors, en tot aquest aspecte, tindre una mica d'ajuda i que no es desemparin. A part que tinguéssim un accés a un lloc per poder anar habituallament, o sigui, a comprar, tindre el pa, si no cada dia, doncs cada 2 dies, però tindre una botiga per poder anar-nos anar. Això crec jo que és el principal. Ara hi ha moltes més coses que venen sobre la marxa.